Benvinguts una altra setmana al vostre informatiu d'Oci i Cultura d'Eivissa, InfoClic. El passat dissabte, dia 20, a les 11 del matí, es va presentar el torneig de futbol 3x3. Us recordem que podreu gaudir el torneig els dies 1, 2, 3 i 4 al Camp de Portmany i al de Sant Rafel. Seguiu els resums del torneig a tvclic.tv. Presentar aquest campet que ens ha enviat el patrocinador oficial deportiu del torneig de futbol base Sant Antoni. És un campet per jugar a futbol 3x3 i bueno, és una atracció per començar a preparar el que serà el fin de setmana del Pont de Maig aquí a Sant Antoni, en el qual pues, organitzarem un torneig de boixos 3x3 amb uns trofeus que dona la televisor oficial del torneig, TVClic. Esta es una de las cosas para seguir promocionando San Antonio como destino turístico deportivo. Aquí tenemos un campito de fútbol que se hará un pequeño torneito como introducción al torneo de fútbol base y esperando que bueno, se anime toda la gente que quiera participar, que no solamente niños, sino quizá también a edades un poquito más avanzadas también pueden participar en ello. No es pot estar en tot lo que s'hauria d'estar i es voldria estar. També el dissabte, pel matí, va tenir lloc a l'Auditori de Casserres la final del concurs Eivissapiens, un esdeveniment dedicat a donar a conèixer la cultura de l'illa, posant a prova els alumnes de 10 instituts. Patrimoni, història... Per exemple, tenim una pregunta amb 4 opcions. Si la majoria et diu que la resposta... Els esdeveniments, els que podreu assistir aquesta setmana, són els següents. El dilluns dia 22, a les 8:30, al Club Diari d'Eivissa, s'inaugura Sonrises. Consisteix en una exposició conjunta de pintures i escultures de John Lodi i Jerry Clark. I si no podeu assistir a la inauguració, podreu contemplar-la fins al 9 de maig, de dilluns a divendres, de 5:30 de la tarda a les 9 de la nit. El dimecres 23 és el dia del llibre i hi haurà diverses activitats durant tot el dia al passeig de Vara del Rei, com a Vallpagès, taller de manualitats i signatura de llibres per part dels autors. I com no, podeu trobar les parades de tot un conjunt de llibres amb descomptes. No deixeu d'anar. El mateix dia, a les 8:30, a la sala d'exposicions de Santa Eulàlia, teniu l'última oportunitat per a visionar el documental del mes L'espia del xampany. Dimecres 23 i dijous 24 teniu una nova estrena del cicle Anem al cine, als multicines d'Eivissa, en dues sessions, a les 8:30 i a les 10. La pel·lícula d'aquesta setmana és En el Valle de Ela. És un veterà de guerra americà que ha d'investigar la desaparició del seu fill Mike, un soldat destinat a Iraq, que s'absenta sense permís de la seva base. Amb l'ajuda de la detectiu, anirà sobrevivint les experiències del nou Iraq. Continuem. El divendres 25, a les 9 de la nit, al Club Diari d'Eivissa, podeu gaudir d'un espectacle musical a càrrec del grup Passion Dance, titulat Vida. I si no podeu assistir el divendres, podeu anar el dissabte també a la mateixa hora. El divendres també podeu anar a veure un altre espectacle musical, aquest cop a les 9:30 a Can Ventosa. Es titula Jàstic i forma part de la novena mostra de dansa i ball, de la companyia Punt i Apart i la Miranda Jazz Quintet. La protagonista és la música jazz, però també hi haurà hip-hop, rock i funk, en una fusió moderna i suggerent. El dissabte 26, a les 6 de la tarda, al Parc Reina Sofia, aneu-hi ben còmodes de roba perquè s'organitza Aventura Underground, taller d'escalada i descens, carrera nocturna, rocòdrom, ràpel, parkour, música i altres activitats per moure el cos i viure l'aventura de ple. El diumenge 27, a les 8 de la tarda a Can Ventosa, l'Orquestra Simfònica Ciutat d'Eivissa s'encarrega de posar punt i final a la setmana amb la direcció d'Adolfo Vilallonga. L'entrada val 10 euros. I fins aquí la programació. Fins la setmana que ve.